Fixe és una empresa de Sant Quirze de Besora on dissenyem i fabriquem material pel món vertical. Nosaltres dissenyem i fabriquem productes per l'àmbit esportiu de l'escalada i per l'àmbit més industrial també. I principalment som forts desenvolupant cordes i fent-les aquí, ancoratges, ja siguin plaquetes, reunions, aliens, que són frens, empotradors, després productes de costura, de seguretat. Tenim més de 130 anys de know-how en fabricar i desenvolupar tots aquests productes i és una empresa que a dia d'avui segueix creant patents i llançant nous productes i apostant per les noves generacions com les de la FEC. Des de fa 5 anys nosaltres col·laborem amb la FEC i donem suport tant a l'equip del CETEC com a tots els projectes de reequipament que col·labora la FEC.